Bona vesprada, benvinguts al programa de futbol base des dels camps del Roig de Corella a Gandia. Avui els oferim el partit corresponent a la categoria Benjamí entre el base Gandia i la Unió Esportiva Portuaris. Per part del Gandia, amb el 1 està Diego, amb el 2 Fermín, el 3 per a Carles, Ferran amb el 4, Gonzalo Porta el 5 i en el 6, el 7 és per a Pau García, dorsal 8 per a Didac, el 9 per a Marco, Roberto juga amb el 10, Tobias amb el 11 i amb el 14 Pau Siscar, l'entrenador Rubén Bravo. Pel que fa a la Unió Esportiva Portuaris, en la porteria amb el 13 Gavi, el 3 per a Sergi, el 4 per a Joan Pérez, el 5 per a Gonzalo, el 6 Rubén, amb el número 7 David, amb el 9 juga Salva, amb el 11 Pablo i Miguel està amb el 14. L'entrenador Simi. L'inici del partit marcaria el que seria la resta, un domini clar i aclaparador del conjunt local, que va mostrar la seva posició en la taula classificatòria, també la gran diferència respecte a la Unió Esportiva Portuaris, que poc va poder fer. El primer gol arribava ja en una jugada perfectament elaborada des de la defensa, la passada en profunditat de Roberto per a que Marcos inaugurara el marcador. Poc després el Portuaris ho intentava de falta, però sense massa problemes per a Diego. El segon gol naixia també de les botes de Roberto, en este cas la passada cap a Pau García. Va en atenció a com trepitja la pilota, com se'n va, i marca el 2-0. Gran jugada, gran combinació entre Roberto i Pau i el detall tècnic que va ficar el segon gol al marcador del base Gandia. Portuaris tan sols podia aproximar-se a la porteria contrària mitjançant les faltes, en este cas el xut i el rebuig de Diego. Qui sí encertaria en la falta directa seria el base Gandia, en este cas a través d'Ian, aprofitant la falta feta a un company, establia el 3-0.
Y así veiem una mostra de la qualitat del grup del base Gandia en este contraatac portat perfectament i el remat de Roberto que para en dos temps Gavi. Jugada rapidíssima que demostra la coordinació i el ben treballat que està aquest equip. El 4-0 arribaria en la passada des de la defensa, altra vegada la pilota cap a Marcos, que aconseguia el segon del seu compte particular i el quart del base. Només treure del mig del camp per Portuaris, pilota robada per el base Gandia, en este cas Marcos molt actiu en esta primera part, com se'n va la passada cap a Roberto, els dos jugadors no tenen mal de cap per la defensa del Portuaris. I el 5-0 naix d'una jugada molt semblant a la del 4-0. També des de la defensa, la centrada, i veiem com està molt llest el dorsal 8 del base Gandia, Dida, que s'avança a Gavi per a marcar i augmentar l'enorme diferència que hi havia en el terreny de joc, però també en el marcador. Altra vegada Marcos portant perill cap a Robert i la parada de Gavi. En esta ocasió és Pau qui li passa a Didac, remata de primera, se'n va fora, llepant el pal esquerre avisant del que seria el següent gol. Ho tornava a intentar Pau en esta ocasió de xut i Gavi rebutjant a córner. Després del córner, el que xuta és Carles i de nou topa amb el porter del Portuaris.
I el 6-0 arriba en esta jugada, Ian li passa a Dida, torna a rematar de primeres, però ara sí la col·loca perfectament i marca el segon del seu compte particular. Amb este resultat, arribàvem al descans, 6-0 a favor del base Gandia. La segona part començava amb un gol de Roberto, que en la primera havia tingut moltes oportunitats, però no havia estat encertat de cara a porteria. En esta ocasió no perdona i estableix el 0-0 en el marcador. I paren atenció a la jugada del 8-0, naix des del propi camp del base Gandia, el detall tècnic de Dida com es pega la volta sobre ell mateix i la passa a Marcos al centre del camp. Este habilita perfectament a banda esquerra on està Roberto, que xuta, la rebutja Gavi, el porter del Portuaris, i Dida, que havia iniciat la jugada, és qui remata i acaba marcant. Tercer gol de Dida, que en el seu compte particular, octau del base Gandia. Portuaris tenia alguna aproximació com esta, encara que de manera molt tíbia. La jugada del 9-0 naix en esta jugada magnífica d'Ian en banda, i se prepara la centrada i Roberto, que marca el 9 del base, el segon d'ell. En el següent gol, en el 10, s'intercanvien els papers, perquè en aquest cas és Roberto qui treu la falta
li la cedeix al seu company en què entra des de darrere i marca. Una jugada preparada d'estratègia que és perfecta i que pilla per sorpresa a la defensa del Portuaris. I en esta falta semblava que arribava el gol número 11, però la pilota s'escapa per molt poc per damunt de l'escaire. La paràbola és impressionant. L'11-0 sí que arribaria de la mà de Roberto. Jugada personal, se'n va i anota el tercer del dia per a ell. El 12-0 venia de la dreta de banda. Gonzalo és el més ràpid, aprofita, com diem, la passada del seu company per establir el 12-0. Altra vegada de falta ho intentava el Portuaris, el xut de Salva, però para sense problemes Diego. Molt poca feina per al porter del Gandia, però quan la tenia que fer la feia ben feta.
13-0 arriba de la mà de Ferran gràcies a la jugada prèvia de Didac, que altra vegada demostra la seva qualitat gràcies a Didac Ferran, i este marca a plaer. I el quart gol del seu compte particular, completant un partit espectacular, arribava de la mà de Didac, que no només, com diem, va fer 4 gols, sinó que també va assistir als seus companys, arredonint un gran partit a nivell personal. Pretty redhead, baby, forget that I exist. Can you see?